Aprenem a fer un eix cronològic. El podríem fer a partir d'una plantilla o d'una en blanc. Jo prefereixo començar en una en blanc. Per tant, dic crear i agafo infografia horitzontal. D'entrada tinc aquí una pàgina i ara el primer que haig de fer és seleccionar, per exemple, un fons. Me'n vaig a imatge i aquí busco en les imatges, per exemple aquestes, i ja li poso què vull buscar, Universo. Ja en tinc aquí diferents i ja m'està bé, per exemple, aquest. Selecciono i ara l'adaptaré a tota la plantilla. Ja ho tenim. Com que jo ara el que vull fer és un eix cronològic, ara me'n vaig a Smart Blocks, aquí, i tinc gràfics, tinc diferents coses, me'n vaig directe a buscar lista proceso, ja m'hi acosto, mapes, timeline. Molt bé, jo ja he mirat els que hi havia i em sembla apropiat aquest. Ara, jo també faré les coses més o menys ràpid i ara el que faré és eliminar el fons d'acord? I ara observeu, veig que aquí tenim els números, jo ara el que faré és també, si em poso aquí, elimino el número, no m'interessa, i ho faré el mateix amb la resta. He eliminat els números i ara m'interessa que aquesta lletra que no destaca gaire la canvio i la poso en blanc. Aquí tinc també una lletra que no destaca, la poso en blanc. Estic jugant amb els elements. Aquí hauria de fer el mateix amb la resta, però això ho faré també un cop desconnectat. Molt bé, veieu que ara ja ho tinc tot fet i el que m'interessa també és allargar aquest element que arribi fins aquí i aquest element que arribi fins aquí. Com que jo ara en aquest cas no vull fer tanta cosa, elimino. Ara, si vull eliminar aquests elements, estic aquí al quadrat i elimino els elements. Desplaço aquest títol 3, el poso cap aquí i faré el mateix amb els altres. Fixeu-vos com moguts n'he posat una sota, una dalt, una baix. Perquè ara jo ja el que vull és inserir títols. Vaig a posar text, selecciono subtítol i aquí li poso 1977. Això serien els anys que m'interessa treballar si estic fent un eix cronològic. D'acord? Si jo ara selecciono aquest i me'n vaig aquí, copiar, i aquí al costat, enganxar. Tinc un altre que aquest el posaré aquí sota, aquest el posaré aquí dalt, i faig el mateix. Aquí li poso 1980. Ja veieu que ara els tinc tots. Què vull fer? Doncs jo li vull posar un títol en aquest eix cronològic, torno a seleccionar, agafo aquesta lletra i ara aquí li poso, ho mouré perquè no se'n barregi, li poso filmografia Star Wars. Com que hi havia 3 etapes, tots sabeu, la 4, 5, 6, la 1, 2, 3 i la 7, 8, 9, ara el que jo ja podria fer, si volgués, és duplicar aquestes pàgines. Ara el que hauria de fer és duplicar la pàgina. Me'n vaig a pàgines
I aquí ja automàticament em surt duplicar. Ja en tinc dues. Com que en vull fer 3, duplicar. I l'únic que hauré de fer és anar canviant la resta d'informacions que vulgui. Ara jo estic a la pàgina primera i puc insertar elements interactius. Per tant, agafo text, li dic 0,1, elimino això, 0,1, ho faig petit, i aquest element, veieu que els puc moure com vulgui, el poso aquí a aquest costat, ara faig copiar, enganxar, tinc aquest, li canvio el número, ja heu vist que els he posat els 3, al 0,1 no li poso res, al 0,2 el selecciono i li poso un element interactiu, o una etiqueta, o una finestra, o anar a una pàgina o un enllaç. Aquí li posaré anar a una pàgina. Com que estic a la 1, jo vull que vagi a la 2. I deso. I aquí faré el mateix anant a la 3. Si això ho duplico a les pàgines següents, marcaré sempre el mateix. La 1 que em porti a la primera, la 2 que em deixi a la segona i el 3 que em porti a la següent. Ara, un cop tinc això, com que jo estic fent la filmografia de Star Wars, començo a posar-hi els elements. Ara vull inserir-hi una imatge. Ho puc fer de dues maneres. Me'n vaig a imatges, me'n dona moltes, puc anar a baix de tot i dir Google Drive o buscar-les fins i tot del Dropbox, o les puc portar des del meu ordinador. En aquest cas, jo ja les tinc obertes aquí, separo una mica perquè es vegi, obro la 4 i aquesta li dic que me la porti aquí. Porto la 4 aquí, torno a passar davant i ja tinc la imatge. Ara la clico, em queda aquí, la porto en el seu lloc, és la 1, i ara li posaré un nou títol. La lletra és 25, no cal tan gran, li posaré, per exemple, 16. I ara poso una nova esperança, i aquí posaré episodi 4. M'havia posat en anglès, ho poso en català. D'acord? Llavors, jo ara, com que vull donar-li més elements interactius, selecciono aquest. Amb el control selecciono aquest, heu vist que m'ha seleccionat aquests dos, i amb el control selecciono aquest. I ara dic agrupar. Veieu aquí? És agrupar. Ara vol dir que aquests tres estan junts. I donaré un moviment d'entrada. Diré entrada i posaré zoom. Aquí podria posar, si vull que entri, aquí diu la velocitat 2 segons, puc posar normal, la puc fins i tot baixar, i aquí podria posar, si volgués que aparegués una cosa més tard, per exemple, aquesta imatge la puc posar que aparegui a 3 i una altra més tard. I ara m'interessa això, amb el control selecciono això i ara aquest ho agrupo, amb la qual cosa tot això serà un sol element. I ara vull que aquest element també tingui una cosa interactiva. Com que és una nova esperança, me'n vaig a un enllaç, d'acord? I ara aquí haig de posar l'enllaç en una pestanya nova, sempre millor en una pestanya nova per després el tancar, però jo, com que ja ho tinc preparat, me'n vaig en la pàgina que vull buscar, tinc comparteix, agafo l'enllaç i ara l'enganxaré aquí i li dic
guardar. Perquè la gent sàpiga que aquí hi ha un enllaç, el que jo ara faré és donar-li també un element de continu que aquest tingui, per exemple, si jo em poso aquí, veieu què és el que està fent, doncs la gent sabrà que aquí ja passa alguna cosa. Bé, jo crec que ja tenim els elements bàsics per aprendre a fer un eix cronològic amb informació addicional interactiva. Aquí posaria la següent pel·lícula, aquí, i les altres 3 en la resta. Mirem la presentació, perquè jo l'únic que vull veure és com queda. Heu vist? Clico aquí i em porta i ara ja torno a editar. Ara recordeu que aquí, un cop ja he anat al tràiler, puc anar a la pàgina següent d'aquesta manera, que també li podria donar, aquí hauria posat 01, 02, o puc anar per també d'aquesta altra. Ara després vindria, si el volem reutilitzar o el volem fer amb alguna cosa, públic i reutilitzable, que un altre el pugui fer servir, quin títol ja té plantilla de la descripció, si és privat. Gràcies i tant de bo us serveixi pel vostre eix cronològic.